Sabíeu que les cooperatives resisteixen millor les crisis econòmiques que cap altra empresa? Descobrim quins secrets tenen per aconseguir-ho i coneguem exemples concrets. Si per alguna cosa es defineixen les empreses d'economia social i especialment les cooperatives de treball, és perquè quan venen mal dades són més capaces d'aixecar el cap i sobreviure. I no m'ho estic inventant. De fet, ho confirma l'OIT, l'Organització Internacional del Treball. La resiliència de les empreses cooperatives, fins i tot en èpoques de crisi, demostra la seva sostenibilitat i adaptabilitat. Així ho diu Juan Somavia, avui exdirector de l'organització. I no, l'OIT tampoc s'ho inventa. Tenim dades a mà. I és que durant la darrera gran crisi, la del 2008, les cooperatives van perdre 8 punts menys d'ocupació que la resta de l'economia espanyola. 8! I per què? Quin és el secret que fa les cooperatives més resistents? Doncs són diverses coses, no només una. En primer lloc, la flexibilitat i la confiança en la justícia dins la cooperativa. Penseu en una empresa convencional. En el cas d'una crisi, si baixa el salari dels treballadors, aquests poden pensar que aquest salari no se'ls tornarà a pujar. Per tant, no treballaran de la mateixa manera i començarà a haver-hi problemes. Per altra banda, podria passar, i passa, que en aquest mateix context de crisi, en moltes empreses petites, qui deixa de cobrar primer són els amos. Però no passa així en les grans empreses amb grans bretxes salarials, on qui més cobra pot arribar a percebre 100 vegades més que qui cobra menys. A les empreses grans, el que s'acostuma a fer és retallar personal. Us sona? En canvi, a les cooperatives, quan no s'arriben a quadrar els números per una circumstància puntual econòmica, tothom sol abaixar-se el salari d'igual manera per tal de no haver de fer fora ningú. I quan les coses milloren, es tornen a pujar els salaris. Són més flexibles. Algunes cooperatives també tenen en compte la premissa de qui més ho necessita. Com us vaig explicar en el capítol sobre les empreses recuperades i els inicis del cooperativisme català, això va ser el que van fer a Molt Màtric quan van començar. En un moment específic de molta falta de diners, van repartir els ingressos segons les necessitats de les persones que formaven part de la cooperativa. Més aportació a qui més ho necessita. Un altre secret que fa que les cooperatives resisteixin les crisis és el fons de reserva. Aquest fons de reserva és, en molts casos, els que les salva en moments complexos. Oh my God, get back! Oh my God! Oh my God! El fons de reserva són capsetes d'estalvi que van construint les cooperatives quan tenen guanys, sobretot quan sobrepassen els fons obligatoris. Aquests estalvis els permeten anar sostenint-se en les èpoques de pocs ingressos. I quina cooperativa va salvar-se gràcies a aquests fons? Doncs, efectivament, Molt Màtric. Els fons de reserva van servir per a continuar pagant salaris quan no arribaven a fer-ho. A més, utilitzaven el que es diu un banc d'hores. Quan no hi havia prou comandes, es deixaven de fer algunes hores que després es recuperaven si hi havia sobrecàrrega de treball. Un altre exemple és el del grup Mondragón i la cooperativa Fagor. Us sonen les mítiques neveres Fagor? No sé si sabeu que la cooperativa d'electrodomèstics Fagor va entrar en fallida el 2013. Doncs el grup Mondragón, propietari de la cooperativa, no va deixar tirades les persones treballadores que es quedaven sense ocupació, sinó que van buscar la manera d'assegurar-los ingressos. Al cap d'un temps, 1.400 de les 1.700 persones sòcies que havien quedat desocupades després de la fallida van ser reubicades dins del grup cooperatiu o es van acollir a prejubilacions. La resta van anar a treballar a altres cooperatives. Mentre continuem dins d'aquest sistema econòmic desigual, les crisis seran inevitables. És per això que hem de lluitar per assegurar-nos feines on tinguem una mínima estabilitat vital i les persones continuem estant al centre dels projectes. Ens veiem a la propera!